Diades de Sant Jordi, reivindicació, amor i cultura. El 23 d'abril és la Diada de Sant Jordi als Països Catalans i celebra el Dia del Llibre i la Fira de les Roses, símbols de la cultura i l'amor, on es reivindica la cultura catalana. És el dia dels enamorats i des del segle XV es regala una rosa vermella, com la sang, a la parella, i des de 1930 es correspon amb un llibre. Aquest dia també es celebra la festa de Sant Jordi, dia en què va morir l'any 303. Ell, que hi era sota les ordres de l'emperador Dioclecià, es va negar a perseguir els cristians i va ser martiritzat i decapitat. Venerat com a màrtir, van aparèixer vivències miraculoses. El culte a Sant Jordi es va estendre pels Països Catalans des de l'edat mitjana i a partir de 1456 és el patró oficial de Catalunya. Al final del segle XIX, amb el moviment polític i cultural de la Renaixença, s'instaurà una diada patriòtica, cívica i cultural. La llegenda catalana de Sant Jordi explica que va tindre un combat aferrissat amb un drac per salvar la princesa. La bèstia va caure travessada pel ferro esmolat i de la sang en va néixer un roser que floria cada mes d'abril. El lligam del sant amb el món de la cavalleria i l'amor potser ha estat l'origen de la tradició.